El meu és el primer i únic truc sense cartes. I us ensenyaré el poder de la telepatia. Per això m'ajudarà el meu ajudant Josep. Ara us pensaré una paraula i direu al Josep. I el Josep, per poders mentals, me la passarà a mi. A mi. Ara el Josep em dirà unes quantes paraules i jo les donaré. Cacauet, cocodril, futbol, extintor, gall, bàsquet, asma, guitarra, desfibrilador, casa. I la vostra paraula és bàsquet. En aquest truc de màgia jo us localitzaré quina és la vostra carta. Algun voluntari? Jo! Aquí! ¿Cuál es? ¿Algú el vol tallar? Yo. Aquí. ¡Bien! ¿Cómo? Pero si soy tu compañerista, yo estimo, I ara, la meva carta amiga... Aquesta és la vostra carta. En aquest grup de Bayer hi ha 4 assos que aniran a atracar un bar. El primer asso es va a la primera planta, segon as es va a la segona, al mig de la planta, tercer es va a la tercera planta i el quart es queda aquí per avisar els altres assos. Així ve la policia i la policia ve i avisa els 4 assos. Hi ha 2 cartes que són una parella d'enamorats. Són aquestes 2 cartes. I aquestes 2 cartes, per molt que les separi, sempre s'acaben juntant. Aquesta la fico aquí i aquesta la fico aquí. Faig un, 2, 3. L'ensenya per això? Espera, gira aquí. Què? Ara, La metré. Sí? On la poso? I ara amb el pols la persona intentarà adivinar la carta.
Ho acertes? La pots ensenyar si vols. A veure. Oh. Oye, a ver, sí. Sí. Ela. Ja. Ara barrejarem. Per si és el cas. I ara col·locarem 3 columnes, totes les cartes. Faré 3 columnes. I ara podríeu dir en quina columna està la vostra carta. A ver. A quina està? Columna. I ara podries dir on està la teva carta? On està? En quina columna? Aquesta. I ara ho faré una última vegada. I en quina columna està ara? Ara a la mig. Ara les col·locaré en grups de 5. Com prefereixes? Així o així? Així. Què prefereixes? Aquesta o aquesta? Aquesta. Què prefereixes? Així o així? Així. Què prefereixes? Aquesta o aquesta? Aixeca-la. És la teva? Sí. En aquest truc pues, necessitaré que una persona amigui un nombre elevat a 10. I... Un nombre elevat a 10. A l'11. Vale. I torno a fer-ho per si cas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aquesta és la vostra carta. A veure, espera. I aquestes cartes doncs les barrejaré amb tota la baralla. I tindré que endevinar la vostra carta mitjançant el vostre compte. I necessito voluntats. Arriba el dicho Kevin.